El dia 13 d'octubre del 2020 serà el dia en què la parròquia de Sant Pere de Figueres farà 1000 anys. Per això s'han preparat una trentena d'activitats molt variades que es faran en els propers mesos. És una data que volem celebrar com a ciutat, com a parròquia, com a ciutat, com a comarca i com a diòcesis. És important perquè vol dir que tenim unes arrels profundes que venen de lluny, que no hem començat nosaltres aquesta història i que segurament tampoc l'acabarem, i per tant ho volem celebrar recollint tot aquell llegat que ens han deixat els nostres avantpassats. L'església de Sant Pere forma part d'aquest skyline figuerenc, el qual ha sigut testimoni de la història de Figueres. Si realment volem créixer en autoestima els figuerencs, hem de conèixer la nostra història, hem de poder participar d'ella. Una de les propostes més singulars d'aquesta programació serà una visita guiada al campanar. Hi ha quelcom bastant inèdit, que és pujar al campanar, que és una cosa que no s'ha fet mai, i es faran petits grups per poder tenir accés, ja que hi ha bastantes escales, és per intrèpids, ja avisem. La cultura popular també serà protagonista de la celebració amb sardanes i castells. El foment de la sardana Pep Ventura de Figueres, amb sardanes, com és lògic, es faran el dia 28 de juny, a la Vigília de Sant Pere, i estrenarem una sardana del mestre figuerenc Jaume Cristau, que se'n diu Pedres Mil·lenàries. S'ha demanat també la col·laboració de la ciutadania per recollir fotografies d'esdeveniments que, a títol personal, s'hagin viscut a la parròquia.